Hola, bona tarda a tothom. Benvinguts al Casal Despertaferro, en concret a la taverna. Bé, com ja sabeu, el Casal és una entitat que l'any passat va complir 25, doncs enguany porta 26 anys treballant per l'independentisme a Reus, des d'una consciència social, i que sempre ha sigut un punt d'unió i un punt de suport a tots aquells corrents independentistes que hi ha hagut durant els últims anys. Per això sempre estem disposats a col·laborar amb, ja sigui amb l'Assemblea, amb els CDRs o amb els molts projectes a favor de la independència del nostre país que hi ha hagut. I en aquesta línia estem molt contents i molt orgullosos de poder acollir avui aquesta exposició dels avis i àvies de Reus, que s'han fet gràcies a les fotografies de la, si ho dic bé, Bartolomé Pluma i Sílvia Olesti, Núria Olesti, perdó. I res més, després quan s'acabin els parlaments tindreu un petit pica-pica aquí a la barra per tots els assistents i des del Casal us encoratgem a continuar amb la vostra lluita que és tan necessària com totes les altres. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Bé, és que han fet la foto la Núria Olesti, que l'acompanya, ella, va, això dels avis va començar el 7 de novembre i cada dia, la Núria estava cada dia. O sigui, quan veieu fotos al Facebook, Twitter, Instagram, sempre hi haurà una foto de la Núria Olesti. I, bé, en principi havien de dir unes paraules, no, Núria? Va, que tens aquí els amics i amigues que estan esperant, almenys, no? Bé, bona tarda. A veure, jo em vaig trobar el primer dia que estaven amb un banc, amb la bufanda, i de lluny me pensava que era un coral. I quan m'hi vaig apropar vaig començar a veure la gent i em va dir el que feia. Llavors l'endemà m'hi vaig apuntar i van veure que portava la màquina i van decidir, Núria, podies fer fotos? I on vaig anar tirant? I a vegades ne tiro tantes que col·lapso els telèfons mòbils. Però bueno, cadascú que vagi anant agafant i llavors que borri totes les de més. O sigui que només és això. Molt bé. Bé, això és una exposició una mica, perquè clar, quan volíem fer aquí el Casal Despertaferro ens van preguntar, diu, si voleu fer una exposició, la primera cosa, diu, si no tenim fotos. No? No. Hi havia un munt de fotos, és a dir, jo crec que el protagonisme d'aquí no seria el nostre, sinó que el protagonisme sou la gent que sortiu aquí i sou vosaltres i un fort aplaudiment per aquest col·lectiu d'avis i àvies de Reus per la llibertat. Bé, i per la nostra part no hi havia, bueno, teníem preparat un discurs, però s'ha fet tard, no? Això és el que diu. Ara s'ha dit, bueno, farem un pica-pica que també posa de la gentilesa del Casal de Despertaferro, agrair-li l'oportunitat que ens han donat al col·lectiu d'avis i àvies de Reus de fer aquesta exposició i que la gaudiu i moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Gràcies. Bravo.